any aquest acte del que tots han gaudit. Per tant, us demano en primer lloc un aplaudiment per tota la comissió, com a tenidor, tots els nens i nenes que ens han acompanyat i que han portat la flama a molts i molts carrers del nostre municipi. En aquest punt cal destacar que en Jaume Bargalló, un dels habituals, un membre molt distingit de la comissió, per motius de salut enguany no ens ha pogut acompanyar, l'hem trobat moltíssima a faltar. Esperem que l'any que ve sí que es trobi bé i ens pugui acompanyar, perquè de debò que si té per aquí la família que li traslladin aquest missatge que l'hem trobat moltíssima a faltar. Un altre dels fets tradicionals de la nostra cultura, doncs els trobem aquí, els diables, el foc, els diables, els timbalers, els gegants, el gegantó. I precisament el gegantó, que és un símbol també de la cultura d'aquest país, en el nostre cas representa molt més, perquè representa un personatge, en Josep de l'Aigua, que hi creia fermament en la cultura catalana, que era un amant del seu país, de la cultura, de la llengua, de les tradicions, que de sempre va apostar per posar Tordera en el mapa, del moment que va dissenyar i crear